Avui, un altre estudi sobre el comportament humà. D'on prové el conegut embarbussament? Nom cap al cap, que no hi hagi cap immigrant al cap. Ja ho veus? Quants immigrants? Que no tenen metges als seus països, que venen tots aquí. Oh, hola, bon dia. Sí, salam alaikum, salam alaikum. Quins quantistes. Això amb una miqueta d'arròs bullit i un dia al llit estarien tots curats. Com anem? Com anem? Bé? Bé? Però no. Venen tots aquí a tocar la pera. I els que estem realment fumuts, miri, que estic enrotllada. Ens hem d'esperar hores i hores. Senyora, jo també sóc immigrant. Oh! És un d'ells? No. No, perdoni. No, jo no volia dir tot això. Jo volia dir que aquí, als centres de salut... Centre de salut? Això no és un centre de salut, això és un locutori. Que no ha vist la porta? El centre de salut és l'edifici del costat. Contro! No, com que havia vist que estava tot ple d'immigrants, he pensat... No, que era el centre de salut... Perdoni. Perdoni. A Espanya, la despesa sanitària dels immigrants representa un 4,6% del total. L'any 2009, només el 7,3% d'intervencions quirúrgiques a Catalunya es van fer a pacients estrangers. Comptant futbolistes lesionats i tot, eh?